Cada vegada hi ha més persones i més famílies que conviuen amb un animal de companyia a casa. Perquè la tinença sigui responsable i per garantir el seu benestar, l'Ajuntament, diu Terrassa en Comú, ha de fer polítiques públiques que facilitin la convivència entre aquests animals i la ciutadania. Per això, els comuns proposen la creació d'una regidoria de benestar animal que vetlli per aquests objectius i que el centre d'atenció d'animals domèstics canviï de model, deixi de ser una gossera i passi a ser un espai de refugi per als animals, divulgant i difonent els tràmits d'adopció i tots els seus serveis. I l'altra qüestió és també la de dignificar les instal·lacions actuals del CAT i de millorar la seva visió i projecte d'espai refugi per als animals. Els comuns també estudiaran i impulsaran un servei de veterinari municipal. També treballarem per impulsar la creació d'una veterinària municipal, proposta que també portem al programa. Si volem garantir drets, si volem exigir tinença responsable, l'Ajuntament també ha d'actuar i posar-ho fàcil. TEC ha explicat les seves mesures sobre benestar animal al Mercadal d'aquest dimecres. Els gossos de les candidates amb Pisto i Lona hi eren presents.